Aquest any celebrem tres efemèrides importants en la literatura de ciència-ficció. El 13 d'agost commemorem el 75 aniversari de la mort de l'escriptor de ciència-ficció Herbert George Wells, creador de clàssics del gènere tan importants com La màquina del temps, La guerra dels mons, L'home invisible o La illa del doctor Moreau. El 12 de setembre també serà el centenari del naixement de l'escriptor Stanislav Lem, autor d'una extensa obra literària del gènere, però molt conegut sobretot per la seva obra Solaris. També el 23 de maig serà el centenari del naixement d'un escriptor de ciència-ficció, James Blish, no tan conegut com els anteriors, però també important. Començarem parlant de Wells. Wells va ser un escriptor anglès, també polític i activista. La seva narrativa va tractar diversos temes. Ell es declarava continuador de Jules Verne i també és considerat com el precursor d'altres grans autors del gènere, com Aldous Huxley, George Orwell, Isaac Asimov, Ray Bradbury, entre d'altres. Wells estava convençut de la necessitat d'un sistema social més just que el de l'Anglaterra de la seva època i va ser membre de la Societat Fabiana, que tenia com a objectiu instaurar el socialisme a la Gran Bretanya. A tall d'anècdota també val a dir que va estar casat, va ser el company sentimental de la també escriptora i activista feminista Rebecca West. Wells va ser un autor prolífic. La seva obra és extensa i tenia interès científic, però a més era un home d'una gran imaginació, d'un gran poder imaginatiu. Molts dels invents científics actuals van estar d'alguna manera, va ser el precursor, els va anunciar. Per exemple, la bomba atòmica ja apareix en una de les seves obres. Per exemple, una de les seves novel·les, també molt famosa, La guerra dels mons, relata una invasió dels marcians a la Terra. Aquesta novel·la és especialment recordada per la versió radiofònica que en va fer l'Orson Welles, una versió tan realista que va desencadenar el 1938 una onada de pànic als Estats Units perquè es pensaven que allò anava de debò. Però avui ens centrarem a parlar de La màquina del temps, una de les més conegudes, de les més paradigmàtiques de l'autor. A La màquina del temps, el protagonista inventa una màquina per viatjar cap al passat o cap al futur. I ho fa per mitjà d'un, senzill moviment de palanca. Abans d'emprendre el viatge, el protagonista i els seus amics fan conjectures del que es trobarà el viatger en el temps, del que es trobarà en el futur. I estan convençuts que es trobarà en una societat comunista plenament desenvolupada. Quan el viatger del temps puja a la màquina del temps que ha inventat, viatja a l'any 800-2000 i contempla un panorama patètic. Ha passat molts anys, 800.000 anys, i es troba que la humanitat és molt estranya. Està formada per dues races, els Eloi i els Morlock. Els Elois són vegetarians, afables, amables, simpàtics, desproveïts d'intel·ligència, i els malvats i terribles Morlock, que habiten al subsol, de tant en tant surten per devorar els Eloi. Bé,
La novel·la va quedar oberta a diferents interpretacions. La més comuna, per dir-ho ras i curt, seria el fet de la responsabilitat que tenim els éssers humans sobre l'esdevenir de la humanitat. Portant les coses a un extrem, se suposaria que les classes obreres i les classes benestants representarien amb una degeneració els Morlock i els Eloi. De totes maneres, és tot plegat una mica confós. Bé, passarem a un altre autor, Stanislaw Lem. Va ser un escriptor polonès. Va estudiar medicina, ho va deixar perquè arran de la Segona Guerra Mundial va col·laborar amb la resistència